Bé, benvinguts tots i totes a aquest acte de presentació de la revista URSS, el número 34 d'enguany, una presentació ben atípica, com podem comprovar, no? La situació que ens trobem, i també atípica per la situació, atípica pels dies que s'està fent, perquè tenien, era una presentació que es feia just abans de Sant Jordi. I enguany de fet és el tret de sortida dels actes, entre cometes, poquets actes que fem en guany a la ciutat de Tàrrega per celebrar el Dia del Llibre, que serà el dijous, aquest proper, el dia 23 de juliol, en aquest Sant Jordi d'estiu, que va ser la setmana mena. Bé, jo volia comentar que penso que és una satisfacció per Tàrrega, i tant per la comarca de l'Urgell també, per tota la Ronda de Lleida, de que faci 31 anys ja, que ja t'has de dir, que de manera ininterrompuda puguem gaudir d'una revista com l'Urgell, que aconsegueix el que acompleix els meus objectius, no?, del bàsic de tot museu o de tot arxiu, que és aquest foment de la recerca en l'àmbit de les ciències socials i de l'humanisme. Penso i estic convençuda que només a través d'aquesta recerca i de la consegüent publicació dels articles resultants, que no deixa de ser això, la revista, es pot difondre la feina que en aquest cas el Museu de Tàrrega i l'Arxiu Comarcal de l'Urgell fan per a la conservació, per l'estudi, la difusió del patrimoni cultural i històric d'aquestes contrades. Des de l'Ajuntament penso que hem d'estar orgullosos de poder comptar i donar suport a una revista com aquesta, com Urgs, en una societat que tendeix a menys tenir la investigació i la recerca en els camps de les ciències socials i de les humanitats. Àmbits d'estudi que, malauradament, no tenen, penso, ni el prestigi ni el ressò dels àmbits científics i tecnològics. Però cal reivindicar la importància de fer recerca històrica, de fer recerca artística, patrimonial, lingüística, literària o musical, per exemple, entre altres. Perquè som el que som gràcies a les nostres arrels i penso que és molt important de conèixer-ho. De fet, jo vinc del món de les humanitats. Jo he estudiat la carrera de traducció, he fet un doctorat en traducció i és aquella sensació de quan dius estàs fent un doctorat i sempre que el fas. Manuel de Pedrolo i les traduccions. Ah, va bé. Volguem dir, no aniràs enllant, no m'has dit. Aquesta sensació una mica de que no és el mateix que si estàs dient que estàs investigant tota la cura per, clar, tota la seva importància, no? I penso que és molt important tenir aquesta possibilitat de que a la nostra localitat, a les nostres contrades, tinguem aquesta possibilitat. Vull felicitar, en nom meu i de l'Ajuntament, i agrair la feina feta als autors d'aquesta edició, als col·laboradors de la revista, a tots els membres del Consell de Redacció, de l'URSS, i molt especialment als dos directors aquí presents, el Jaume Espinagosa i el Oriol Saula. I també, tot i que no pugui ser present, agrair la participació online de la Sílvia Planes, la directora del Museu d'Història, del Museu d'Història dels Jocs de Girona, que per coses, per motius personals, no ha pogut ser avui present aquí, en una circumstància que ens trobem. Bé, parlant una mica de la revista en si, simplement comentar que té aquest dossier especial dedicat als jueus conversos de l'Urgell, la seva rara novel·la, amb 4 articles dedicats a aquest tema, però després també és bo perquè hi ha aquests articles, una dotzena d'articles dedicats a temes molt diversos d'investigació, recerca social i humanística que passen des de la geologia, la paleontologia, història, història de l'art. Parlem de literatura també en un epistolari justament de Manuel de Pedrolo, que elabora Javier García. Parlem de la fotografia amb la Ramira Puig, de l'esport, de l'origen de la secció femenina del bàsquet a Tàrrega, o fins i tot també del teatre, no?, i la dansa del 25è aniversari que va, que el 2019 vam celebrar amb el Teatre d'Anau i les temporades de teatre anuals. Per tant, molt variat, i penso que també s'ha de tenir en compte, i important destacar que enguany, és el primer any, que també s'inclou aquests documents de les residències de creació artística a l'Arxiu Comarcal de l'Urgell. És una experiència, penso, molt innovadora, molt interessant, que enguany tampoc no l'han pogut tirar endavant, però la tercera edició d'aquest projecte de residències de creació artística a l'Arxiu ha quedat plasmada d'alguna manera també amb els darrers 5 articles o
5 documents. I penso que va més important, perquè aquestes residències artístiques són un projecte innovador en el qual es convide a diferents persones a presentar el projecte per treballar amb els documents que tenim amb el fons de l'Arxiu de l'Urgell, o per treballar sobre els documents en si, o per treballar sobre el món dels arxius, i d'aquí treure, no, fer aquesta residència artística i fer-ne treure un projecte. I per primer cop en guany, penso que és molt interessant també, hi ha la plasmació del resultat d'aquestes residències artístiques, una de les quals va ser una exposició, que vam poder veure l'any passat per la Fira de Teatre, però la resta també queda aquí, per tant també té la seva importància com a memòria, no, del que anem fent i del que es va treballar i investigar. Per part meva només aquesta introducció, agraïm-vos a tots l'assistència aquí avui i simplement només dona pas ja, dona la paraula a Jaume Espinagosa, director del dels Museus de Tàrrega, que us farà una presentació. Gràcies a tots. Bé, senyora alcaldessa, senyora regidora de Cultura, senyors regidors i regidores de l'Ajuntament de Tàrrega, senyora consellera comarcal de Turisme, benvinguts tots plegats a convidar l'alcaldessa en aquest nou espai. Bé, podria ser més terrible, encara la calor és bastant insuportable, en tot cas això ens farà anar més ràpid, i dir dos anuncis. Bé, reiterar que evidentment doncs, en aquest cas que ens ha fet arribar les disculpes per no poder ser aquí a Tàrrega la Sílvia Planes, però de veritat, la presentació que fa ella compensarà, escoltant-la, tot seguit doncs, l'esforç que hem fet tots vostès de vindre aquí. A nivell personal meu, la col·laboració és una de les millors presentacions que hem tingut al llarg d'aquests 31 anys. Es continua atentament i veuran com crec que tinc força raó. Dos apunts que me vaig repetir al llarg dels anys, però que com a membres doncs, del Consell de Redacció de l'URG i els companys doncs, constantem també amb satisfacció. Que la URG no és la revista dels amics, dels 4 i 8 amics de l'Arxiu i del Museu de Guitarra, sinó en tot cas que a hores d'ara doncs, tenim més de 360 amics que han publicat doncs, al llarg dels anys doncs, a la revista URG, amb un total de 553 articles de l'alcaldessa, de les diferents humanitats, antropologia, arqueologia, art, arxivística, museística, biografia, etnografia, llengua, història, musicologia, etc. etc. I també des del primer número un altre tema que tenia molt clar, que des de companys de URG no en feien bandera ni de les bandes dels límits administratius del municipi de Tàrrega ni dels límits administratius de la comarca de l'Urgell. Per exemple, en aquests diferents números hem publicat 117 articles diferents de les diferents comarques de Lleida, hem publicat 212 articles de l'Urgell i 181 articles de Tàrrega, amb més de 40 articles de diferents indrets de Catalunya. Per tant, les barreres administratives serveixen pel que serveixen, però que la recerca humanística doncs, desapareix i articles de les comarques veïnes, evidentment, ens interessen a les persones doncs, de l'Urgell, a les persones de Tàrrega, i així ho hem anat reflectint doncs, al llarg dels diferents números. No? I també constatar un altre fet que vostès ja han pogut veure doncs, amb el nou volum de URG, que han canviat el disseny. Potser feia massa anys que teníem l'anterior disseny, que va funcionar força bé, però ben entrat ja aquest segle XXI, creiem que l'havíem de canviar, era una aposta que creiem una mica arriscada, però el retorn que almenys hem rebut de les persones que ja l'han pogut tindre a les mans, inclosa doncs, la presentadora, la Sílvia Pans, com ella mateixa dirà tot seguit, doncs, el nou disseny, tant de les cobertes,
tant del format interior, tant del tipus de lletra que és, tant de els espais, doncs, els marges, etc. etc. És un canvi total al paper. I, evidentment, en tots els números noguts han vist que la fotografia no era només un acompanyant de segona fila dels articles, sinó que tenia un paper protagonista tan important com el contingut dels escrits de cadascun dels articles. Amb aquest article, amb aquest volum, 446 pàgines, hi ha més de 100 fotografies en blanc i negre i unes 110 fotografies a color, a part de gràfics, mapes i taules. Nosaltres entenem, evidentment ho entenen així els nostres col·laboradors, que la part gràfica és una part fonamental, és un document històric, és un document de les humanitats tan important com la lletra escrita, i així ho podem reflectir número rere número. Bé, per la meva part, agrair-vos l'esforç que hem fet aquesta tarda de juliol de vindre aquí baix i, evidentment, això no, té la paraula del Joel Saura, que ens presentarà doncs, a la presentadora d'aquest volum i creguin-me que l'esforç que hem fet vostès pel de la pena sentim doncs, a la Sílvia. Que per nosaltres és com una germana gran i és un referent
sempre hi ha un país. I bé, doncs, ara us passem la presentació. Bé, molt bona tarda. En primer lloc, em voldria excusar doncs, per no poder ser aquí i acompanyar-vos en persona a Tàrrega en la presentació d'aquesta meravella que és el número 34 de la revista Urx. Han sigut qüestions, d'alguna manera, qüestions de salut i em sap molt greu. I també voldria agrair molt intensament la invitació que se m'ha fet de fer aquesta presentació tant a l'Oriol Saula, que és qui em va convidar directament, com al Museu de Tàrrega, al seu director, en Jaume Espinagosa, i a l'Ajuntament de Tàrrega, a la regidora, a l'alcalde i a totes les persones que han fet possible doncs, que jo pogués participar una altra vegada de totes les accions que es fan a Tàrrega en relació a la cultura jueva i en relació a la cultura en general. Agraeixo, per tant, la confiança dipositada en mi, en la meva persona, per tirar endavant i per fer doncs, aquesta presentació. És el tercer cop que participo en alguna acció relacionada amb la cultura de Tàrrega. També voldria fer un esment i d'alguna manera un agraïment molt important a la valentia, a la tossuderia, a la insistència que té l'Ajuntament de Tàrrega i que tenen les institucions de Tàrrega per avançar en l'acció cultural, en aquests temps terribles en els quals hem de repetir constantment que la cultura és necessària, que la cultura és segura, que la cultura és vida. Penso que realment si volem sobreviure com a societat, com a persones, com a món, com a tot el que som, només ho podem fer si apostem per la cultura. A Tàrrega ho feu, i ho feu molt bé, i ho feu amb coses com aquesta fantàstica revista. La revista Urx, que ja fa 31 anys que existeix. Si no m'equivoco, l'any passat, el 2019, vau precisament celebrar, commemorar el 30è aniversari d'aquesta revista. Són 31 anys de publicar sobre humanitats, sobre ciències, sobre cultura. Són 31 anys de projectar i de difondre coneixement. Són 31 anys de parlar de Tàrrega i d'Urgell al món. I de parlar del món des de Tàrrega i de l'Urgell. Perquè la revista aconsegueix tractar l'àmbit local amb una projecció universal, gràcies a la cura i a la contextualització de tot allò que s'hi publica. A mi això és un fet que em sembla molt important. Algú va dir, no fa gaire, em sembla que era en la presentació del número de 2019, que Urx és l'enciclopèdia temàtica de Tàrrega i de l'Urgell. Però també és cert, això és cert, evidentment, però també és cert que Urx és una manera meravellosa de situar Tàrrega i l'Urgell al món i de parlar al món des d'aquí on sou vosaltres. Jo penso que és important remarcar qui hi ha darrere d'aquesta revista, qui hi ha darrere d'aquest número. Totes i tots els que sou avui presents en aquesta presentació, perdoneu la redundància, doncs ho coneixeu molt millor que jo, però per mi és molt important que una revista d'aquesta qualitat, d'aquesta categoria, sigui feta precisament per institucions públiques amb vocació molt clara de servei públic. Institucions com l'Ajuntament, com l'Arxiu Comarcal i com els museus de Tàrrega. Això és importantíssim. Des de les institucions hem de treballar
per aconseguir que la cultura sigui d'accessibilitat universal i que sigui precisament un servei públic. I és aquí on rau la importància de qui hi ha darrere d'aquesta revista, òbviament, a banda de tota la gent que escriu, que investiga, que fa recerca i que fa que aquesta revista surti cada any amb aquestes meravelles de presentacions i de continguts. Aquesta revista té un equip de redacció que és un luxe. Té un equip de redacció format per Jaume Espinagosa i per Oriol Saula, directors dels Museus de Tàrrega, per Miquel Aguilar Montero, per Anna Colet Mercè, per Glòria Coma Torres, per Joan Cornudella Olivart, per Miguel Ángel Ferrer Tàrrega, per Maria Garganté Llanes, per Roser Miarnau Pomés, per Ramon Miró Baldric, per Josep Xavier Montaner Santiberi i per Carles Quevedo García i per Joan Yeguas Gasó. L'equip de redacció és importantíssim, el consell de redacció és importantíssim i tan important és també l'equip de professionals ampli i divers que amb un compromís evident per al rigor, per al coneixement i per la vocació de crear i de difondre cultura participen any rere any en la confecció d'aquesta revista. Pel que fa a la revista en general, només voldria dir un altre punt que per mi és important. Jo soc medievalista i sempre dic que soc més del segle XIII que no pas d'aquest, i venim d'on venim, d'aquesta pandèmia, d'aquest confinament que ha fet disparar d'una manera exacerbada les qüestions de cultura virtual i les qüestions de compartiment d'aquesta cultura de manera virtual, jo penso que un fet molt important de la revista Urge és precisament que, a banda d'editar-se també online, perquè és importantíssim que es puguin seguir tots els continguts de la revista Urge en línia, a banda d'això, que aquesta revista s'editi a paper. Jo penso que és molt important perquè d'aquí molts anys jo estic segura que hi haurà gent, molta gent, que agrairà que no s'hagi acabat l'edició a paper. És important, corren temps difícils per al suport a paper i per al suport en format llibre, però al meu entendre el paper, el llibre, són també un símbol de pervivència, de persistència, de resiliència i de supervivència de la cultura. Fa un temps, el director del diari importantíssim, New York Times, va gairebé profetitzar que s'acabaven les edicions a paper, que realment això de les edicions a paper doncs estava mort i que venia l'era de les edicions només en línia. Al cap de 3 anys va rectificar ràpidament i va dir que s'havia equivocat realment i que les edicions a paper no s'acabaven, semblava que no s'acabaven gràcies a les divinitats i que continuaven. D'aquesta manera el New York Times continua encara també editant-se a paper. Era només un petit exemple per voler fer incís en la importància d'aquesta producció a paper. Al llarg de tota la seva existència, i molt precisament en aquest número, en el número 34, la revista Urge, he pogut constatar que destaca per un fet clau, per un fet molt, molt important, al meu entendre. Aquest fet és que la revista es fonamenta en el rigor que dona la base d'una bona recerca, que parteix sempre d'una bona documentació. Una documentació, ja sigui arxivística, arqueològica, experimental o bibliogràfica, una documentació que és imprescindible per establir qualsevol teoria, tesi o treball científic. Recordem que en el fet d'historiar era el mateix gran medievalista Georges Duby que ens deia que quan fem
Història quan interpretem, història quan historiem, quan treballem en el món de la història, ens està permès somiar sempre i quan tinguem documents que recolzin els nostres somnis. Aquests documents poden ser arqueològics, poden ser bibliogràfics, poden ser documentals d'arxiu, poden ser arxivístics, poden ser d'imatge, fotogràfics. Tot això es recull en tots els números de la revista URSS i molt concretament en aquest que he pogut llegir i que m'he entretingut i m'he enfonsat a llegir amb més detall. Tots els articles estan referendats per un suport documental, sigui del tipus que sigui, i es dona una clara importància a l'ús de la documentació per la reconstrucció, per la lectura i per la interpretació del passat. En aquest sentit, m'agradaria llegir un fragment relacionat amb la importància de la documentació i dels arxius que escriu Claire Gissen en el seu article preciós, Arxius oblidats. Ella diu: un arxiu és un document històric, una prova del passat, encara que els seus documents estiguin danyats o alterats. Ella diu també: una mena de trencaclosques dins dels laberints de l'Arxiu Comarcal de Tàrrega, deambular mentalment tot reconstruint el passat. Això és el que han fet moltes, totes les persones que han treballat en la confecció d'aquest número d'URSS. Fer història és rellegir, reinterpretar constantment el passat a la vista dels nous documents i de les noves eines. Això ens ho recordava Enzo Traverso. És evident que en tots els articles d'aquest número d'URSS, la nova lectura, la nova mirada aplicada a la documentació produeix i permet una nova visió, una nova interpretació històrica, un avenç científic, perquè no hem d'oblidar que la història, les humanitats, són una ciència absolutament necessària. Finalment, i parlant de la revista en general, voldria apuntar un parell de coses. Un parell de coses en quant, sobretot en quant a la forma, en quant a l'estructura de la pròpia revista. Aquest parell de coses són un primer punt, que és la continuïtat. La continuïtat que jo voldria enfocar en un fet molt concret, que és el nom d'aquesta revista. La revista porta per nom un nom evocador, un nom abutiu, emotiu, un nom excel·lent, el nom d'URSS. URSS em sembla un nom fantàstic. Una de les articulistes, Françoise Delmer, escriu en un moment del seu article sobre absències presents, basat en l'anàlisi que ha fet dels fons de l'arxiu comarcal, és la vida qui guanya i sobretot és l'emoció. L'emoció és important, és fonamental. URSS, com a nom i com a contingut i com a revista, emociona, convida i fa que hi hagi vida. I un segon punt relacionat amb el context general de la revista, amb l'estructura formal de la revista, és la innovació. Sé que en aquest número, en el número 34 de la revista URSS, heu apostat per un nou format, un format molt agradable, un format molt interessant, que la fa encara més atractiva, que li dona més força i que li dona més color. La portada d'aquest any, del número del 2020, no té preu. Aquesta portada meravellosa amb el retaule de Vallbona de les Monges, que tanta importància i tanta incidència té per l'estudi de les comunitats jueves i converses de la nostra Catalunya medieval. Si passem a desgranar d'alguna manera la revista en si, el número 34 de la revista URSS,
Voldria començar parlant per la gran diversitat, sempre amb gran qualitat, dels articles que s'hi publiquen. Es toca un amplíssim ventall temàtic, s'abasta un camp gran de coneixement i de ciències, es parla d'arqueologia, es parla d'art, es parla d'antropologia, es parla de societat, es parla de geografia, de geologia, d'arxivística, de medi ambient, d'història, de literatura i abasta un ampli ventall, com he dit, de temes interessantíssims tots. Pel que fa als articles, voldria llegir els títols i les autories de cadascun d'ells. No parlo encara del dossier dedicat a la societat conversa. Comencem amb els llacs i els jaciments paleontològics de l'Oligocè de l'Urgell, geologia i paleontologia a càrrec de Ramon Estadella Serra. Continua amb Urussa i Mir de Pons, tronc d'un llinatge de repobladors del comtat d'Urgell, segles X i XI, a càrrec de Virgínia Costafreda i Puig Pinós. Ve tot seguit l'article dedicat a Ciutadilla i un retaule del segle XVI al Museu Nacional d'Art de Catalunya, a càrrec de Núria Prat Grau i de Joan Yeguas Gasó. Tot seguit, la gestació d'un projecte assistencial i educatiu a la Lleida Il·lustrada del segle XVIII, la Casa de Misericòrdia, a càrrec d'Isidro Puig Sanxís. Seguidament, Frederic Renyer i Viladot, l'impulsor de la modernitat cultural i política a les Terres de Lleida, de Josep Borrell i Figuera. Tot seguit, les mobilitzacions obreres en les construccions de la Canadenca 1912-1918 a càrrec de Dolors Domingo Rubies, epistolari de Manuel de Pedrolo i d'Espona a Lluís Nicolau d'Olwer a càrrec de Xavier García López, la delegació de Palestra a Tàrrega 1931-1935 a càrrec de Ramon Miró Baldric, Palmira Puig Ximénez de Tàrrega al món a la recerca d'un ideal social i estètic a càrrec de Marina Pallàs Barta, Defensa en zona, l'origen del bàsquet femení a Tàrrega, context i anàlisi de la documentació i fotografies dipositades a l'Arxiu Comarcal de l'Urgell a càrrec de Glòria Coma Torres, Josep Maria Miró i Rossinach, 1925-2007, el pintor de la Segarra, a càrrec de Josefina Magrinyà i Alòs i de Miquel Torres i Benet, 25 temporades de teatre i dansa a Tàrrega, apunts personals, a càrrec de Teresa García Bosch, i el dossier Documents, residències de creació artística a l'Arxiu Comarcal de l'Urgell, celebrat a Tàrrega del 8 al 22 de juliol de 2019, que conté els articles següents: Forgotten Archives, Les Archives Oubliées, Arxius Oblidats, una reflexió plàstica sobre els arxius danyats i la noció d'absència, per Claire Dussain, Absentes Atsun, Absències Presents, els absents estan presents, un article de Françoise Delmès, Biografies matrilínies, a càrrec de Gabriela Zeno, Fer més verd Sant Eloi, el miracle de la ciutadania real, a càrrec de Lor Bogor, i La mirada que abraça el temps perdut, Algoritmes firals, a càrrec de Pilar Rosado. Fins aquí totes les participacions i tots els articles d'aquesta revista. En general, voldria destacar 4 o 5 punts que em sembla que són interessants pel que fa a els articles i a tots els elements d'aquesta revista. Un primer punt és que he trobat, i m'ha agradat molt de trobar, que gairebé arreu es parla de dones, que gairebé arreu s'ha incorporat definitivament
això que anomenem perspectiva femenina, perspectiva de gènere, i que es fa amb normalitat, incloent les dones en el relat, posant-les com a exemple, considerant-les part intrínseca de la visió i de la història, sense fer escarafalls, amb detall, amb consciència i amb tots els punts que calen per tractar-ho des d'un punt de vista científic, rigorós i, com dic, amb normalitat i per normalitzar precisament aquests aspectes. M'agradaria en aquest punt doncs, fer referència a la cita que posa Gabriela Zeno en el seu article Biografies matrilineals, una cita recollida d'Abigail Adams que diu: "Recorda les dones, sigues més generós i més favorable a elles que als teus avantpassats." És important, les dones hi són al llarg de tota la revista. Hi ha Orussa, la dama repobladora del segle X. Hi ha Palmira Puig, l'abanderada del feminisme modern del segle XX. Hi ha les jugadores del primer equip de bàsquet femení a l'any 1944, em voldria dir els seus noms: Pilarín Minguell, Dolors Soler, Maria Àngels Castells, Rosina Piera, Montserrat Clavera, Lola Andreu, Maria Puig i Josefina Guilanyà. N'hi ha d'altres també que són esmentades tot seguit en aquest mateix article. Hi ha les precioses històries de les biografies matrilineals, una idea meravellosa i abocadora de moltes coses. M'ha abocat moltíssimes coses aquest article, l'he trobat excel·lent. I hi ha les converses protagonistes de la història central d'aquest dossier de la revista Urge. Hi ha l'Angelina, la Blanquina, la Leonor, la Lisenda, la Constança, l'Esperança, la Catalina, la Beatriu, la Margarida, la Clara, l'Aldonsa. Són dones, apareixen en aquesta revista, s'esmenten, no són oblidades, són part de la història del passat i de la ciència que desgranen els articles d'aquesta revista. Aquesta revista parla també d'art i de cultura a través de del dossier, de les residències fetes a l'arxiu, a través dels articles dedicats a les absències presents o dels algoritmes firals, a través de l'article dedicat al retaule de Ciutadilla del segle XVI, a través de l'article dedicat a l'estudi de Josep Maria Miró Rocinach i la seva obra, a través de l'epistolari de Manuel de Pedrolo i Nicolau d'Olwer, i a través dels articles preciós sobre el teatre i la dansa a Tàrrega, una cosa tan vostra, tan de la vostra ciutat. La revista parla també de geologia i de medi natural i la seva implicació social a través de l'article de llacs i jaciments paleontològics i a través de l'article dedicat al parc de Sant Eloi. La revista parla de societat i de relacions humanes, que és una manera de parlar d'història, d'història en majúscules. La societat i les relacions humanes, les històries de vida, a través de la Casa de Misericòrdia del segle XVIII, a través dels moviments socials de la canadenca i de la palestra, a través de la memòria que desgrana l'article que treballa els arxius oblidats i a través del dossier que es centra concretament en el concepte de societat, la societat conversa, dels jueus i les jueves de Tàrrega, aquest híbrid social, aquest no ser d'enlloc, aquesta identitat sofrent que traspuen tots els articles que s'ocupen de parlar dels conversos i les converses de Tàrrega. Arribades a aquest punt, voldria parlar dels dossiers de les revistes, dels números diferents de la revista Urge. Realment són llibres sencers.
Són quasi monografies, amb temes diversos i interessantíssims que apleguen articles i treballs de grans professionals en la matèria que han anat tractant. Serveixen perfectament com a manuals d'estudi d'aquestes matèries i són una mena d'enciclopèdia dins d'aquesta enciclopèdia que, com ja s'ha dit, és la mateixa revista. Faré un brevíssim recorregut per els darrers dossiers publicats en els darrers anys, n'hi ha moltíssims, però jo me voldria fixar en els tres últims darrers i en el d'aquest número, per descomptat, que és el que se m'ha encarregat que fes. A l'any 2009 el dossier va tractar sobre les excavacions arqueològiques i l'estudi de les restes arqueològiques del fossar jueu de les Roquetes. Va ser realment una autèntica revolució en el context de la història jueva de Catalunya i de l'arqueologia aplicada a aquesta ciència. No seria el mateix l'estudi, el coneixement de la història, de la trajectòria de les comunitats jueves catalanes medievals, realment no seria el mateix sense el dossier publicat per l'Oriol Saula, per l'Anna Cotet i per d'altres persones en el fossar jueu de les Roquetes, en el dossier editat per la revista Urx a l'any 2009. Va derivar aquest treball, aquesta aportació feta en aquesta revista, va derivar en un magnífic espai museístic, un espai museístic, museològic, museogràfic en el Museu Comarcal de Tàrrega, precís, ben fet, curós, creatiu, emotiu, que sorgeix de la recerca, que ofereix coneixement i que dinamitza la història jueva de casa nostra. Realment és un pas important en l'estudi del patrimoni jueu de les terres catalanes, dels països catalans. És un pas important que posa una pedra important i que posa un exemple a seguir. Tàrrega, el que teniu a Tàrrega, en el Museu de Tàrrega, dedicat precisament a la comunitat jueva i als fets de 1348, derivat precisament d'aquest estudi del fossar jueu de les Roquetes, això no es paga amb diners, és una meravella absoluta i penso que per als museus que ens dediquem a treballar la història jueva de casa nostra és un mirall en el qual ens hem de reflectir, de la mateixa manera que ens hem de reflectir també en el nou espai inaugurat a Balaguer, que encara no he pogut veure, però que tinc moltes ganes de veure. Carme Alòs, vindré a veure'l, en tinc moltes ganes, de veritat, me n'han parlat molt bé, sé que és una meravella i, per tant, és un altre pas, és una altra pedra important en la recreació, en la reconstrucció, en la recuperació d'aquest patrimoni jueu que és tan nostre i que cada vegada tenim més treballat, més estudiat, precisament gràcies a les accions que s'han fet a Tàrrega, a Balaguer i a altres indrets de la nostra geografia. A l'any 2015, el dossier de la revista Urx es va dedicar al tema de monestirs i convents, fent un incís molt clar en les vides que s'hi visqueren en aquests monestirs i en aquests convents dels territoris de l'Urgell i de la zona de Tàrrega, i en el concepte espiritual de l'entorn monàstic a banda, òbviament, dels elements artístics i culturals. Un dossier també interessantíssim que aporta moltíssim a l'estudi d'aquesta temàtica. A l'any 2018, el dossier es va dedicar a les dones i es va donar una visió precisa i acurada d'aquesta lluita que no acaba, d'aquesta lluita que no ha d'acabar mai, d'aquesta lluita que ha de permetre posicionar les dones com a eix del discurs, com a punt de partida i com a focus d'arribada de tota la trajectòria historiogràfica, que ha d'aplicar la mirada de gènere com a disciplina transversal i universal. I això és una mica el que fa l'article, el dossier, dedicat precisament a les dones de la zona de Tàrrega i de l'Urgell a l'any 2018. I arribem ja al dossier que ens ocupa en aquesta presentació, que és el dossier dedicat a la societat
conversa. També sorgeix i es relaciona aquest dossier, el contingut d'aquest dossier, ho acabo d'esmentar, amb una acció museística important, la de Balaguer, doncs que el dossier parteix d'aquesta concepció intrínseca que ja he anat apuntant al llarg de tota la presentació, la importància fonamental de recolzar-se en la recerca i en la documentació, la importància fonamental de dedicar els treballs que estem fent a analitzar tota aquesta documentació que ens permet avançar en aquest treball. Per introduir, per tant, el dossier de conversos, si m'ho permeteu, faré referència a la nota que escriu Pilar Rosado en el seu article titulat Algoritmes firals. Ella diu: la recerca en un arxiu ens pot mostrar que les coses potser no són el que semblen i que depèn de nosaltres veure-les d'una altra manera. Això es denota en tots els articles treballats en aquest dossier i en tota la revista, òbviament. En tots els articles dic treballats en aquest dossier, que són els següents. Llegiré els seus títols i llegiré els noms de qui els ha escrit. Comença amb un treball de Carme Alòs Trepat, directora del Museu de Balaguer, titulat Conversos i criptojueus a la Balaguer del segle XV. Continua amb un treball de Francesc Xavier Rivera Santís, titulat Context i identitat dels conversos cerverins, segles XIII-XV. Tot seguit, Josep Xavier Montaner Santiberi escriu un article titulat Ex Nazione Judaica ad Fidem Christianam Noviter Conversi, conversos jueus de Tàrrega i de poblacions veïnes. I finalitza amb un article de Jacinto Bonales Cortés titulat L'expulsió dels jueus i la formació del bandolerisme modern a l'Urgell. Tots aquests articles treballen, doncs, el tema de la societat conversa. En general, per a mi, per fer una anàlisi general d'aquest dossier, dedicat a la societat conversa, a mi se'm formula inicialment una gran pregunta que se'm formula a través de la lectura dels articles d'aquest dossier, però que se'm formula també cada vegada que penso en realment què és això de la societat conversa. De fet, la pregunta és què són, qui són, com són les persones converses que a l'edat mitjana, entre els segles XIV i XV, opten per una raó o per l'altra, això també es treballa en tot el dossier, opten per abandonar, per, en una reflexió molt interessant de Francesc Xavier Rivera, que llegeixo, produeixen aquesta deserció d'una causa a la qual hom havien estat vinculats per un pacte sagrat. Qui són aquestes persones? Què significa ser convers al segle XV o al segle XIV? Existeix una societat conversa? Existeix una identitat conversa? Són híbrids socials? Com diria René Levin-Mellamed, la gran mentora de l'estudi de les dones converses de la Castella del segle XV, són heretges o són filles i fills d'Israel? Judaïtzen perquè volen? Perquè no saben què fan? Perquè no poden fer res més? Intenta desgranar tot això, aquest dossier, parla i dona moltes pautes per anar treballant sobre aquest tema i per anar pensant i per anar aprenent, per aprendre moltíssim sobre aquest tema, tot aquest dossier. Un altre punt que voldria destacar a nivell general és que per mi és meravellós veure com l'engranatge establert entre
estudi documental, anàlisi arqueològica i material i interpretació històrica que es produeix en tots els articles d'aquest dossier dona peu a la construcció d'històries i de relats fascinants. Estic parlant, per exemple, de la història que Josep Xavier Muntaner relata sobre Natan Salomó de Tàrrega, aquesta història fantàstica, meravellosa. Llegiu l'article perquè és una història meravellosa d'aquest personatge, o del seu fill, Fra Ramon de Tàrrega, el seu fill. Natan Salomó de Tàrrega té una història de vida brutal i és Josep Xavier Muntaner que ens la porta, que ens la presenta en aquest seu article, i el seu fill, Fra Ramon de Tàrrega, convers, doncs també, igualment. Al llarg dels articles, al llarg de tots els articles, també, sobretot a partir del que explica i el que escriu Francesc Xavier Rivera, es planteja una qüestió crucial, al meu entendre, una qüestió que té una resposta múltiple i complexa i que no m'atreviria a formular en aquí. Llegiu el dossier i potser aconseguireu arribar a alguna conclusió. Jo he arribat a algunes en genèric i m'han ajudat moltíssim tots els articles, i molt precisament el de Francesc Xavier Rivera. Per què es converteixen? Per què un grup de persones fan aquesta deserció d'una causa a la qual han estat vinculades per un pacte sagrat durant generacions i opten per, amb una mica d'aigua beneita al front, adoptar doncs un nou sistema de vida, una nova creença, una nova manera de posicionar-se davant del món, davant de la societat que els envolta i davant de la seva pròpia identitat. Per què passa tot això? No hi ha una resposta definitiva, però sí que hi ha molts indicis en tots els articles i treballs tan ben formulats al llarg de tot aquest dossier. Un altre punt que voldria esmentar, parlant en concret del dossier, és que per mi ha estat molt gratificant i ha estat molt, molt interessant constatar que, gràcies al rigor d'aquestes recerques i d'aquests treballs, un rigor amb una solvència per part de les autores i dels autors absolutament inqüestionable, podem completar buits de la història jueva d'altres indrets, podem unir relats, podem teixir contactes, podem anar de la història local a una història més global sense perdre aquest punt d'històries de vida concretes que és el que fa real i que fa molt més verídic i molt més versemblant el relat d'aquesta història global. Vull dir, per exemple, que gràcies al treball de Francesc, de Josep Xavier Muntaner, jo mateixa he pogut completar la història de Natulrana. Natulrana és una dona jueva, la documentem a Girona, que no es converteix a l'any 1391, es converteix, sí, el seu marit, Bonet Saltell Gracià es converteix en Francesc Guillem de Vilarig, i Natulrana es nega a la conversió, i al voltant de Natulrana es teixeix una llegenda urbana que encara perdura en l'actualitat a Girona, i que jo he intentat estudiar la història d'aquesta dona, de Natulrana. He trobat molt pocs documents que fessin referència a ella directament, i gràcies a l'article de Muntaner doncs he acabat sapiguent que precisament Natulrana és filla de la nissaga jueva dels Natan, originària de Tàrrega. Per tant, m'ha semblat fascinant trobar-ho i veure de quina manera el treball que es fa a Tàrrega sobre les comunitats jueves o converses, juntament amb el treball que es fa a Girona, amb el treball que es fa a Barcelona, amb el treball que es fa a Vic, amb el treball que es pugui fer a Lleida, amb el treball que es fa a Cervera, amb el treball que es pugui fer a Tortosa, a Perpinyà, a Ciutat de Mallorca i a altres indrets de Catalunya, podem acabar confegint aquesta història global partint d'aquestes històries més locals, més pròpies, més directes, d'aquestes històries de vida concretes que ja no són històries de persones anònimes, que ja les tenim anomenades, que ja sabem que es deien Natulrana, que es deien Natan, que es deien, per exemple,
Jacme de Casafranca. Aquí, aquest l'he trobat en l'article de Carme Alòs, un convers que apareix acusat de judaïtzar a Girona, que és processat conjuntament amb Joana Liviana, una dona conversa també originària de Girona i presa per la Inquisició l'any 1495, i Jacme de Casafranca, Carme Alòs, el localitza i fa esment d'ell a Balaguer a l'any 1490. Per tant, és fascinant veure de quina manera les coses es poden anar unint i es pot construir, es pot teixir aquest relat global que ens permet apropar-nos d'una manera molt més clara i molt més evident a la història de les nostres comunitats jueves o converses. Finalment, voldria dir que el dossier obre nous camins de recerca i aposta per noves mirades, com per exemple ho veiem en el sorprenent i interessant article de Jacinto Bonales, que relaciona expulsió i conversió amb bandolerisme. Ho he trobat fascinant. M'ha semblat un article de veritat interessantíssim a partir d'una anàlisi impecable i interessantíssima de l'activitat creditícia i prestatària dels jueus medievals de la zona de Tàrrega. Jo voldria acabar aquí perquè tampoc es tracta de cansar-vos des de la distància i d'anar-me gravant jo mateixa per anar-vos atabalant una miqueta amb tot el que m'ha suggerit aquesta revista, que és molt, molt, molt interessant. Ho torno a dir, que estic molt agraïda de que se m'hagi demanat i convidat a participar en aquesta presentació. Per acabar, voldria recordar, voldria llegir-vos un fragment d'un poema que surt publicat precisament en aquesta revista, en l'article Fer més verd Sant Eloi, de Laura Oloch Borgó, i que m'ha recordat el segell d'un gran jueu de Girona, el segell de Moshe ben Nachman, el segell trobat a Israel, el segell d'aquest rabí de Girona, del modista, metge, filòsof, mestre, cabalista també, poeta, literat, i aquesta gran personalitat del judaïsme medieval. Aquest segell de Moshe ben Nachman acaba amb la invocació, porta gravat el nom de Moshe Barbi Nachman Gerondi Hazak, Moshe, el fill del rabí Nachman, el gironí, tingues coratge, tingues coratge, diu Hazak, diu el segell. Acabaré llegint aquest retall de poema, que és també una invocació precisament al coratge, el coratge que teniu la gent de Tàrrega, el coratge que teniu les institucions de Tàrrega per tirar endavant, per seguir, per apostar i per creure en la cultura, en aquesta meravella que salva vides, en aquesta meravella que salva el que som, una societat que té necessitat de cultura. I el poema diu així, el podeu llegir també a la revista, i segur que el coneixeu molt millor que jo. És de Carles Perelló, dedicat a la ciutat de Tàrrega i publicat a l'any 1906. Avant, ciutat de Tàrrega, allarga tos eixamples, devora camps i marges per fer-hi nous casals, desplega de ton geni, desplega els braços amples. Si és geni porta límits, los límits són molt alts. Moltíssimes gràcies. Una altra vegada, totes les meves disculpes, i gaudiu d'aquesta revista i gaudiu de tota la cultura i tota la meravella que teniu a Tàrrega. Moltíssimes gràcies i abraçades a totes i a tots.